Així és el món de la pagesia, una setmana més amb Josep Olives. Hola, què tal? Molt bon dia, Josep. Hola, Paco, bon dia. I avui Josep ve acompanyat d'un convidat, concretament del senyor Joan Montesó, que és el coordinador territorial a les Terres de l'Ebre del Sindicat Agrari Unió de Pagesos. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Josep, avui per què tenim com a convidat a Joan Montesó? Pues perquè ha plogut i fa blanc. I això vol dir què? Què vol dir això de que fa blanc? Fa blanc vol dir que no pot cavar, llaurar, entrar, s'estaca. Que no pot fer feina. No pot treballar lo normal i per això pues, ho he vingut a fer-nos companyia aquí. No tenia res més que fer. Bueno, però aprofitarem per a parlar de coses com sempre interessants, no, Josep? Sí, perquè ell sempre parla amb gent important i quan plou encara té més temps de parlar-los-hi i han anat a veure el mal de l'aigua i potser m'ho farà 5 cèntims. Així que com a primera entrada, com a titulars, senyor Montesó, què podem dir d'aquests aiguats? Quins titulars els hi posaríem? Desastrosos? Desastrosos i, sobretot, com diia Muniaeo, no et vengues les teules. Ens ha fet falta les teules estos dies. De tot això ne parlarem tot seguit aquí, al món de la pagesia. I en el món de la pagesia és moment de parlar amb el nostre convidat. Com diem, avui tenim aquí als estudis Joan Montesó, que és el coordinador territorial a les Terres de l'Ebre del Sindicat Agrari Unió de Pagesos. I, entre altres coses, Josep, amb el nostre convidat avui parlarem de les pluges. Hola, què tal? Bon dia de nou, Joan. Bon dia. Josep, com han anat les pluges d'aquest passat cap de setmana? Desastroses? Bueno, ha plogut sobre mullat. Desastroses una mica, sí. Segons zones, unes zones més, altres menys. Però és això, que ha plogut sobre mullat aquelles 3 hores o 4 del que era dissabte, era? Sí, dissabte tarda, a partir de les 5 més o menys. Pues 4. Va ploure molt fort i clar, quan estava el terreny saturat d'aigua i a més plogué molt fort, pues algo, l'aigua de sortir per un post o altre i a vegades s'acanala i fa mal. I això és el que va passar. I com el dia abans, Joan Montesó, aquestes pluges han estat desastroses pel camp, destrossament suposo que de camins, d'arbres, de collita, que és el que ha sigut més perjudicial per als pagesos? Bé, ho dia Josep, jo volia referir-me que aquella tarda em trobava al mig d'esta plana, vaig trucar a Josep precisament, dient-li que hi havia mal, que estava en lloc i veia coses que feia anys que no veia i m'estava recordant els aiguats del 2000 perfectament. Era una tronada, estava tronant, el Servei Meteorològic de Catalunya estaven dormint tots a la palla, tenien una pallissa bastant gran i van estar dormint tot el dia. Aquí estava plovent, tu miraves, hi ha companys que avui en dia això de la tecnologia ho dominen i estan connectats contínuament a la EMET, al satèl·lit i tot això, i aquells estaven dient que, bueno, de 1 a 6 estaven a 1 encara. Aquí estava fotent un aiguat que caia l'aigua a Poals, el barranc de Sant Antoni baixava a tope, omplir els clots del Mas d'en Sedó li va costar menys d'una hora i saltar a la carretera, i encara no plovia per en ells. Estaven dient que en Posta plovien 30 litres i aquí no donaven cap dada. La dada és que a la partició entre Roquetes i el Regués estava plovent de 320 a 340 litres. Estava plovent a la plana, hòstia, estava plovent a la falda del port i a la plana, no tant al port, perquè si mirem el que ha recollit el parc natural del port, al coll de Carrasquetes, m'ho donaríem compte de que l'aigua la teníem aquí baix a la plana, pegava voltes, era una gota freda que pegava voltes sobre una part del terme de Roquetes i del Regués, també una xicoteta part als Valentins, i allò van a pegar amb voltes. Havia molta aigua i per tant, nosaltres ja sortíem d'unes pluges molt continuades, han passat d'una sequera extrema de 2 anys a tindre unes pluges, un règim de pluges normal, i a tirar per a prou i estar uns mesos parats sense ploure, a tindre lo final de la traca esta, un aiguat. Un aiguat que inclús en 50 minuts estem a vora 70 litres per segon, no? Ai, per minut. La qual cosa és una animalada. Arriba un moment que les taronges se queden baix de l'aigua, els llocs on hi ha tarongers o mandarines se queden baix de l'aigua, tot el que és el racó d'Omedo a la sortida del barranc del Galatxo passa el que tota la vida ha passat, és un galatxo, és un delta en xocotet, però maltractat per les administracions.
no per l'administració municipal, perquè jo em trobava en l'alcalde, en Paco, i també estava reclamant el mateix, no? I, escolta, li tenim d'una sortida en això, no pot ser que desaigua per allà a la punta i si s'arriba a subir, si el barranc de Sant Antoni a la Raval de Cristo arriben a un metro i mig d'aigua. És que estem a l'altura que estem i al segle que estem, encara estem pues, com dos segles atràs. Pràcticament, aquí no es dona sortida a res. No estan ben arreglades les sèquies, aquí no desaigua. I allò, mira, va omplint, i les infraestructures. L'antiga via del tren de Barcelona a València i el canal de la dreta fan que allò s'ompli. Si ho tens allí, ho perds tot. És allò de... I dius, home, això cada quan passa, cada 100 anys? No. Això passa molt sovintet. Jo ja me'n recordo més de 5 o 6 i tinc 47 anys. La qual cosa, lo règim este hídric és important, no? I després, a la plana, doncs, pues, clar, és plana, però no és plana. També, les infraestructures, unes públiques, perquè quan hi ha, per exemple, la carretera d'Alfara ha provocat uns problemes que ningú es pensava, però moltes vegades també tenim de començar a ser reflexius, que hi ha gent que ha fet valles, muros, murets i coses d'estes. I el que fa és canalitzar l'aigua. Ell se la trau de l'aldell i l'envia a un altre lloc, i llavors velocitat, caudal, ja tenim un xou muntat a un que tenia una finca plana, que mai li havia acudit aigua, era un acudidor d'aigua de quilòmetres, perquè va girant, estem fent canals, anem canalitzant l'aigua, i quan arribes a un règim, jo diria a partir dels 200-250 litres per hora, o en un estadi de diverses hores, te comences a trobar el problema. Allà al voltant dels 200 litres comences a tot a surar. Llavors, clar, si estem parlant de 340 litres, 320 per metro quadrat, t'acabes trobant una mica en això, no? Està aiguant a parar un lloc o altre. Les olives que estaven en terra han desaparegut. Ara a la plana no hi ha olives en terra, se les han dut totes. Hi ha llocs que he de plegar en terra, llocs que dius, no, està bé, no. Ja veurem quan passarem les màquines. I em donarem compte que allò és un ben desastre. El Xarta Sénia també ha fet problemes a alguns llocs, problemes que s'havien denunciat i se'ls havia dit que per favor ho arreglessin, s'ha colmatat el Xarta Sénia, i el que ha fet és tirar per rebuc l'aigua atrás i ha fet desprendiments. Això se'ls ha dit, ja ho arreglarem, però clar, com això ja ho arreglarem del Xarta Sénia, ja va començar Paquito Pantanos, i Paquito Pantanos ja fa molts anys que això era els anys 70 i algo, i tenim l'infraestructura, ningú arregla res, ningú és propietari de res, però tothom fa. Los camins municipals d'estos termes, al final, tenim un problema, els ajuntaments no tenen diners i si en van a buscar a la banca privada no els hi deixaran, suposo que això l'administració tindrà de tirar un cable o un salvavides als ajuntaments, perquè al final els camins hi tenim de transitar-hi tots. Però clar, arriba un moment que lo Xarta Sénia és un lloc que hi passem, és una via de comunicació, però com no és municipal de cap municipi, no es pot arreglar. Este és un dels problemes, és lo de sempre. Ah, com no és municipal, no es pot deixar diners a un ens que no sigui municipal. I tenim una infraestructura supracomarcal que la té d'arreglar el propietari. Però si el propietari són quatre, perquè no sabem ni qui és el propietari. La Comunitat General del Xarta Sénia. I qui és? Pues que demà de matí l'arregliguen, perquè hi ha camins com el dels Garroferets que està tallat perquè fan el Xarta Sénia. Si no és aquell camí, ja tinc de fer un tros i tornar a agafar el pont de la carretera del port i tornar-lo a agafar. Per tant, aquell tros hi ha 100 metres, se tindria de poder arreglar perquè jo pogués anar. Bé, no, és perquè és d'un altre propietari. Aviam si mos aclarim una miqueta i no sigui sempre, perquè si no mos acabem perdent. Clar, aquí, quan hi ha aiguats així, no és el normal, no estem preparats, o sí que estem preparats, però abans hi estàvem molt preparats, perquè feia una cosa als vells que es deia aigüeres, per a desaiguar. Jo vaig conèixer una finca de Muniaga que havia una aigüera i un portell. I a l'estiu, allò sempre estava, quan plovia, tota l'aigua del camí feia cap dins la finca, per a regar, era una finca de secar. I regar i per a la fenta de les ovelles i dels machos. Exacte. I llavors, ell se ho dominava, si no es baixava per al lligallo. O sigui, l'aigua o anava dins la finca o anava al lligallo. Depèn com ho deixo. Ara,
aquesta gestió, els que fan carreteres tots han estudiat un munt, li foten a la màquina, i au, i quilòmetres i quilòmetres, no hi ha cap aigüera, aquí no, i llavors que hi ha molta gent que agafa i treu l'aigua de les finques, no, no la que ell tí, o sigui, tota la que ell tí i més, la va traient i la va fotent als camins, clar, arriba un moment que això és un desastre. És un desastre perquè al final el camí acaba sent una cosa pública, acabarem pagant entre tots, eh? Vull dir, la no gestió, moltes vegades, en molts ajuntaments, o sigui, molts ajuntaments s'han dedicat al que és el poble. A l'urbà. A l'urbà. I allà, bueno, ja tenim un problema. Un problema, Roquetes té vora 160 o 170 quilòmetres de camins municipals. Més, és igual. Que s'utilitzen avui deu estar al voltant de 170 quilòmetres de camins municipals. Si podem anar d'aquí a Barcelona, com pots tindre estos camins? Bé, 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 és que quasi és impossible, el pressupost municipal se'l té de poder menjar. Clar, només fa falta que tingués gent al costat, que el que fa és tota l'aigua que em cau a mi, que baixa pel camí. I clar, arriba un moment que pel camí baixen milions de litros, i en una ploguda així, llavors agafa una finca plana que mai ha tingut un barranc, creem un barranc. Com no hi ha rentabilitat agrària, què passarà? Aquell fondet, aquell no sé què, ja no recupera. I això ahir li dia al conseller Felip Puig. I allí ja tenim una flocada de malesa, de pins blancs, i així es va dir Sant Hermà les finques. Ai, aquell trosset, aquell... Però no era un trosset que abans fos dolent. És que avui és roca perquè s'ha endut tota la terra. Pel tema de les infraestructures, ja siguin públiques o privades. O sigui, hi ha gent que diu, no, és que les carreteres... Sí, les carreteres, i ho tenim de denunciar a l'administració pública, que no ho ha fet bé, diem-ho. Però també algú t'hi comença a entonar la meva culpa de dient, jo he fet un muro, jo he ficat una tela. I perquè la tela, les teles d'estos grans parcel·les, finques i tot això, què va fent? Se va colmatant de totxets, de brossa, i es va colmatant. Per dalt d'un muret de 30 centímetres arriba i en 50, 60, 70 centímetres. Hasta un metro jo ho he vist. I allò, el que ha fet és tombar tota la tela, i quan cau aquesta tela en tota aquesta quantitat d'aigua acumulada, és l'efecte dominó. Finca de baix feta malbé, l'altra finca se li menja el muro, l'altra finca. Això qui ho ha creat? El propietari per fer-ho, i l'administració ve per permetre-ho. Oh, és que no, jo em tinc de poder ballar la finca. I això de ballar la finca és que ha sortit ara últimament, és que trobem balles per tot arreu. Clar, avui l'administració peant no vol dir, és que hi ha balles per tot arreu, és que això és un dels problemes. O sigui, et balles si tens una casa, i això et balla allò del costat de la casa, si vols ballar-ho, i si no, ja saps que estàs vivint al camp. És que clar, oh, jo em compro la finca i el primer que fas és ballar, se balla en la casa, la finca. Ja va arribar a la parcel·la ballada. Allí ja és un estret. Com ja munta un muro aquí, l'altre munta al costat, ja produïm un calaix. És un calaix de formigó, com si fos el del Xarta Sénia. Clar, això no pot ser. Això quasi és com un delicte a l'ordenació del territori. Estem parlant de paisatge i estem canviant el paisatge. I això en Josep n'hem parlat moltes vegades. Això és un... No ho sé, és que... Llavors, quan hi ha mal... Ara què farem? El problema és que se desvia l'aigua, però no es fan desaigües tampoc. No, perquè, hi ha desaigües. Per exemple, a l'Horta tenim desaigües. I, claro, s'han de mantindre i costen diners de mantindre. Que és el que diem, des que diem del Galatxo, pensa que tota l'aigua del Galatxo, i a vegades la de Sant Antoni, només desaigüen pels tristos desaigües de la comunitat de regants. Perquè el mateix riu és un pantano. La mateixa vora del riu és un pantano. Està més alta la vora del riu, a part de la via, la carretera, els ponts deficients que hi ha al barranc de Sant Antoni. Està el mateix riu que seria un pantano, sinó l'única sortida és el barranc de Sant Antoni i les sèquies. I hasta el barranc de Jesús no hi ha res. Clar, és que la sortida del barranc de Sant Antoni, pel canal, el canal és un tap. Els ulls del canal són un tap. Ja s'ha pressupostat, on devia esperar arreglar-ho. I en aquests anys de bonança econòmica no s'ha fet. I això és un problema gravíssim. És gravíssim. Clar, ens podem referir al municipi del costat, al Regués, ho tenim a no res, de tant estem ara. El Regués se n'ha negat, en esta pluja s'ha negat el poble del Regués quan té el barranc al costat. És que no hi ha cap poble que pugui desaigua millor que el Regués perquè té un barranc al costat. Doncs no, baixava per l'aigua, per l'altra punta de poble, per dins del poble, però allò era un riu, el Regués, que té un barranc al costat. Doncs no desaigua el Regués al barranc, ara.
Ara desaigua ben bé per l'altre extrem. No, algú ha fet alguna cosa que no tocava últimament. Este és un dels problemes. No, és que mos pensem que no, que quan hi ha un fondo, una foia, una bogada, que mos pensem que allò està per capritxo i allò està perquè algun dia hi passa aigua, no? Sí. Que és, avui este matí jo mirava uns camps al Dover, que són uns bancals molt bonics que s'han fet de regadiu, i claro, pues, tot el que hi havia allí està agitat. O està agitat o no està. I a part també s'han portat terra. Però clar, són bancals fets de relativament nous. Cony, pues, com a mínim un desaigüe, no? Perquè a més, el mateix, estos bancals tenen el barranc de la Conca al costat. I el que, van fer en un d'estos bancals, a més, va ser estretir el barranc de la Conca, com si el barranc de la Conca fos quan hi ha el pixo. I resulta que el barranc de la Conca, pues, actua quasi com un riu. Què ha fet el barranc de la Conca? Pues, ha tombat tot aquell tinglado i ha invadit tots aquells altres bancals. I així, i és així. Però, o sigui, allí, per exemple, és un cas concret, no? Hi ha el problema del que no hi ha desaigües als bancals de més amunt, perquè hi ha un fondo, perquè és un fondo, i com se va estretir el barranc de la Conca, doncs el barranc de la Conca ha dit, tu m'has fotut el terreno i ara jo el recupero, ja està. I és el que passa. I s'ha de saber respectar tot això. I si no, doncs tenim el que tenim. Sí, però quan dius això del jo recupero, clar, a vegades no recupera el lloc on tindria de recuperar, perquè com en aquell l'he canviat i l'he aixecat, se'n va al lloc on no hi havia un barranc i crea un barranc. Sí, sí, això. Este és el problema, que llavors tu et trobes en un barranc a la finca quan mai havies tingut un barranc, perquè aquesta finca ha passat de tons pares, de tons iaios, és una finca de casa que nosaltres diem, i tons revés iaio, quan va plantar les oliveres, mai havia baixat aigua. Però clar, resulta que el vi ha aixecat la finca d'ell. I ara el barranc lo tenia ell i ara el tens tu. Sí, això a mi em va passar l'any 2000, que em va prendre 3.000 metres cúbics d'una finca, i com tu dies, pues, bueno, si no haguessis fet l'esforç i que t'haguessin ajudat els familiars, els amics, a portar reble d'allí en fos, pues, aquella finca serien dos parcel·les desgraciades, en realitat, quan és un quadrat, o sigui, és una finca. Cada mes la mateixa finca té un fondo, però on l'aigua sí que passa, perquè este dia mateix hi vaig anar-hi, al fondo hi ha el regarall que es fa sempre, que només l'arreglo quan tenen olives per plegar, si no, ja no l'arreglo, ja el deixo, perquè faci l'aigua el que vulgui, però l'aigua no se'n va anar pel fondo, l'aigua se'n va anar pel pla, i va fotre, pues, la terra de més de mig hectàrea. Uns 3.000 metres cúbics. Clar, si no fas l'esforç d'arreglar-ho, pues el que deies abans, no? Malesa, basura, porqueria, pins, el que sigui, que, bueno, que és una terra agrícola bona. Curiosament, me van quedar els arbres plantats. Això va ser el que em va fer recuperar-ho de cop. És que van quedar els arbres plantats en les raïls entremig d'una roca tofenca, I per això deies, hosti, tu, això és un crimen no recuperar-ho, no? I, bueno, vam recuperar uns quants dissabtes. Però ho dic per això, que és així. Esta zona, que us parlo, a la part dels Carrascals, allí la plana té una certa pendent, hi ha molt pocs màrgens, hi ha molts menys màrgens, per exemple, que la zona de les Corralisses o la zona inclús del Dover i tot això. I, a més, en los rebles s'han fet virgueries. Traien los rebles de baix dels arbres, s'ha acumulat reble, pues, lo que deia ell, els muros, les particions, no sé on, i llavors, pues jo em trac l'aigua de la finca, te la tiro tu la tires a l'altre, i fem rius al puesto que no n'hi havien llegut mai. I llavors, pues, això crea problemes, els camins també crea problemes, claro que sí, perquè tampoc se fa mal només al fondo, quan al fondo passa per un camí, sinó que es fa mal allí, al lloc menys pensat. I això estem parlant tan sols de terreny, però quan la gent, per exemple, es fica a viure, es construeix una casa quasi al mig del barranc, perquè normalment no baixa el barranc i allí es fan cases o molt a propet, i després passen coses, no? No ho sé, jo este matí he estat en el director de serveis territorials del Departament d'Agricultura i també en una funcionària d'administracions públiques visitant el terme del Regués i de Roquetes, i en Roquetes hem estat també en l'alcalde i ens hem estat mirant la sortida del barranc del Galatxo, o sigui, i allí em va passar i on estava el del cotxe de l'empresa elèctrica, no? Clar, allò és dantesc, i hi ha valles al mig del barranc dins del domini públic hidràulic. Clar, és que ha arribat un moment que allí el barranc vol tornar a ser el barranc i porta els collons a dir jo vull passar per aquí perquè és el lloc, i hi ha gent que li ha ficat topes.
És que hi ha dues situacions. Una, quan algú construïs a un lloc que ja no tindrien de deixar-li haver construït mai, no perquè dir-li per tocar els collons per la malament, no, no, per la seva seguretat, és que hi ha gent que no sé com podia estar dormint allí si baixant el barranc del Glatxo allò feia fredat. Clar. La situació és la que és. Ara estic a treure pues, graves, no sé què, i lamentar el pitjor que pot arribar a passar és una desgràcia. Vale? Però reposar tot això, i allí està a prop, però és que hi ha llocs que, del terme de Roquetes, no ho anem a buscar ja un altre terme, que hi ha gent que s'ha ficat a viure un puesto que dius, és que t'hi d'entrar només, l'única entrada que t'hi és per dins d'un barranc. I el dia que plou com surt, oh, però és que allò dius, que em quedo a casa i ja està. No, no, és que et pot agafar entrant o sortint. O que tinguis d'anar a buscar el xiquet a Roquetes o a Tortosa, o no sé què, no sé quantos, que hi hagi sortit el xiquet d'escola i te'n tingues d'anar. Oh, cada un té el que té. Sí, sí, però és que clar, no estàvem preparats per a tot això. Hi ha llocs que dius, hosti, és que les màquines que ha contractat l'Ajuntament de Roquetes han fet bastanta feina. Jo estic matí pegant la volta, trobant molts de camins que han fet el que diguéssim, el primer arreglo. No han fet la reposició del camí, han fet el primer arreglo per a poder-hi passar, no? I clar, trobes coses que dius, pel mig del camí hi ha una tuberia d'aigua d'una comunitat de regants. Pel lloc on la màquina va fer la sanja és pel lloc que ara s'ho han dut tot i ha fotut tota una rasa al mig d'este camí. Clar, anant els del Departament d'Agricultura, mira, una tuberia de PVC. I això què és? Mira, des d'allà de l'estat aquí. I està gent i permís per a fer això. Ara en diners públics tindrem d'arreglar això. Això és el que us donem. No ho sé, xec. I això perquè no s'han fet la tuberia per dins les finques d'ells. I no pel camí. Ho sé? Clar, si vas tot sol, mos ho hem mirat, Josep, jo no us hem dit res, però clar, els altres miren i diuen, hosti, una tuberia pel mig del camí? Camí públic? I què fa una tuberia d'aigua? Clar, això ho han manejat, no hi ha aigüeres, perquè si dius no, ho han anat fent, però pap, aigüera aquí, aigüera l'aigua al veí, a l'altre veí, i vas decantant l'aigua, no, finet, i ja està. Va. Este és un dels problemes. I davant de tota aquesta problemàtica, ara se busca posar-hi solucions, que qui ho ha de solucionar totes aquestes maleses que ha fet l'aigua? Bueno, hi ha dues coses, no? El que és lo públic i el que és lo privat. Lo públic, pues, s'hauria de primer fer els primers arranjaments, després la reposició d'estos camins. El problema serà tot el tema d'ajuts als dos ajuntaments, no? I després entra l'altra banda, que són les finques particulars. Això t'ho tocarà fer-te-ho a tu. Però clar, un conreu amb molt poca rentabilitat, que sortíem d'una sequera, i que en terra tinguis que et falti doncs, una hectàrea, mig hectàrea, dos hectàrees, el que sigui, que tinguis de tornar a passar, no el rulo ni la viga, és que a trossos necessites pala, tractor, carreta, i anar-li fotent, i màrgens que no es tornen a fer mai en la vida, perquè no tens, si tu tinguessis de fer aquells màrgens, és que dius, i què val? 15.000 euros? 14.000 euros? Igual com era abans? Això m'ha passat a mi particularment. Jo tinc màrgens desfets que havia fet un revés ja muntat ara, ja, i de llavors ara, en 250 anys que es van plantar aquelles oliveres, no s'ho havien dut mai. I ara, avui no està al marge. Jo no sóc el culpable. No, el culpable és el que ha fotut els muros i el que ha deixat fer els muros. I el desviament de l'aigua. Este és el culpable. Però, és que jo tinc drets. Tinc dret a ballar-me la finca. I tant que tens dret a ballar-te la finca. Però ja, ara jo tinc un problema que tu em crees. Però que no el vindrà a arreglar ningú. Ah, no pot ser que hi haguin empreses que hagin agafat i hagin decidit unilateralment agafar una cuchilla en un tractor i limpiar tot el que és quasi la roca, perquè no volen herba entremig de les granges, perquè hi ha una normativa en el tema de la salmonella, i què? I una altra cosa que és diferent en este món, que és la lluita contra l'erosió. O sigui, agafem, fotem tot com una taula net, així no hi ha res. Escolta, veiem, però això vostè me pot afectar a un tercer? Sí, doncs així vostè no pot fer-ho, això. Clar, aquelles valles se van omplint de terra, és una taulada, perquè dius 320-340 litres per metro quadrat, vale? Molt bé, per una hectàrea, quan mirem quan és tota l'explotació esta, quants de milions de litres d'aigua hi havia allí? 3 milions per hectàrea. Per hectàrea, si n'hi ha 5 hectàrees, doncs 15 milions que han sortit per dins de casa meva. Perfecte, ja tinc muntat un altre barranc. Havia un barranc allí? Mai havia hagut un barranc. A partir d'ara hi ha un barranc. A partir d'ara tota aigua farà cap allí. Clar, aquí ja no... tindríem d'acabar el juzgat tots els dies. Oh, fot-los al juzgat.
Home, escolta, escolta, jo puc fotre el juzgat quan m'afecta només a mi, però quan hi ha coses públiques, l'administració pública t'ha de dir, escolta, escolta, que vostè ha demanat permís per a fer estavalla. Este muro té permís. No es tracta només del permís d'anar a pagar, perquè llavors, clar, també hi ha administracions que el que fan és anar omplint i anar cobrant, i mira, ja està, no, escolta, això afectarà un tercer, afectarà a la via pública. Doncs vostè no pot tindre ovellat. Pot ser que... És que i està passant més aquí que la resta de Catalunya, això de la valla és molt aquí. No, al País Valencià també passa. No, sí. Un munt de tarongerols ballats. Sí. Bueno, és una història, però dius, és que la valla és d'aquella ganadera que en si destrenca, que hi ha uns quadros així, costa molt més acolentar-se. No. I n'hi ha que li fiquen a l'ambre d'espino dalt, que no sé si és perquè deuen tindre temor que la gent salti per dalt. I dius, escolta, si tu tens animals, i tant que pots ballar, però hi ha moltes formes de ballar els animals, eh? Ha, avui per avui hi ha formes, en pastors elèctrics que hi pots tindre els animals. És que els lladres, oh, sí, però és que tu has ballat 50 jornals de terra. No ho sé, és una de les coses que mos acabarà portant a plegar. O sigui, només fa falta un pelet més. Cada vegada, en vez de tindre un ajut, tenim una desgràcia. I és una de les coses que mos pot tirar a poder plegar. I tota la gent que hagi estat afectada, que tingui danys a les seues finques, hi ha algun lloc on pugui anar a demanar ajuts o tan sols és ajuts per a ajuntaments? No. El que este matí estàvem parlant a la reunió que hem tingut, que també era estos diferents ajuntaments del Departament d'Agricultura, era que a partir, o sigui, dos dies, demà no, després demà, o sigui, seria dilluns, dimarts, a partir de dijous als ajuntaments afectats hi haurà un model paregut al de les altres de comunicació, no? Els altres aiguats que van haver o danys climatològics, on tu podràs agafar i manifestar, posar un plus nom com nom, DNI, la superfície dels danys, si tens instal·lació de rec, si hi ha margen, si hi ha marges caiguts, omplis un formulari i el dices a l'Ajuntament. Si necessites, perquè després tinguis de demanar algun ajut al Departament d'Agricultura, vindrà el Departament d'Agricultura perquè pugues fer el tema d'iniciació d'obres i ja està. Ells diuen que la celeritat serà la màxima i nosaltres pensem que així t'hi ha de ser i que serà així, i que per al dia 5 de desembre tindria d'estar més o menys avaluat del que parlem. O sigui, això es podrà anar a l'horari normal d'oficina, a l'Ajuntament, i li donaran l'imprès. És que hem volgut centralitzar-ho a través dels ajuntaments perquè creiem que és la manera més fàcil i més propera al ciutadà, no és el teu ajuntament, i és el que té els papers, i ella centralitzarà i li enviarà els papers, en este cas, al Departament d'Agricultura. La Unió de Pagesos, la cooperativa, això també tindrà segurament els formularis perquè si el vol l'agafa i després ho dice a l'Ajuntament. I esta reunió es va mantindre aquest dilluns? Esta reunió s'ha mantingut este matí a la delegació del govern, este dilluns, i ahir la tarda n'hi vam tindre una en el conseller Felip Puig d'Interior i també els alcaldes i la gent del departament. I aquests ajuts que ens comentava que hi haurà per a les persones afectades pels aiguats, s'ha determinat ja quina quantitat? No està determinat, no se sap quin tipus d'ajuts, si t'hi de veure en quines... Perquè, clar, la disponibilitat econòmica és molt, molt fort quan se'ns diu és que estic a final d'exercici. O sigui, si l'aiguat és al gener, puc adaptar-me. Si estic al novembre o al desembre, ja no... Clar, ja entenem el tema dels pressupostos. Tens de canviar partides, però en aquest temps ja no puc canviar partides. Hi ha molts d'ajuts, i també hem convingut en els mateixos ajuntaments, eh? O sigui, al final els ajuntaments i nosaltres pràcticament és que som el mateix, no? Diu, no, un ajut, tu vas i demanes diners al banc, dius que si el banc ja no m'endissa, a mi tampoc m'endissarà, no li dissarà ni a l'ajuntament, encara que siguin crèdits bonificats, ni tampoc te'l dissarà als particulars, tenim de veure com ho fem. Tenim de veure com ho fem. És a dir, que encara estan buscant les fórmules per a aquests ajuts. I veure com se prioritza. Nosaltres pensem que una de les coses que quan els diners són els que són, el que s'ha de fer és prioritzar. És prioritzar el que volem i què volem mantindre. Perquè, clar, si no es poden començar a repartir diners, cosa que avui en dia no es tenen la disponibilitat econòmica ningú, i menys l'administració, i que aquests diners pues, no siguin per a la fi que són, no? I en aquesta reunió qui eren presents? A l'estat de matí el director de serveis territorials, també estava la de... O sigui, algú més de la delegació del govern,
la Unió de Pagesos, l'alcalde de Roquetes, l'alcaldessa del Regués, l'Ester Vidal, i de l'Ajuntament d'Ulldecona pel tema dels valentins. I després han fet aquesta visita per les parts afectades? Sí, hem anat a veure, hem pujat pel canal, a veure tot el que és lo que es veu de la desembocadura del barranc del Galatxo, o sigui, perquè veus, tens perspectiva, estàs més elevat i si no, no veus pràcticament res. Havia baixat molt l'aigua des d'ahir, jo ahir vaig estar recorregut i hi havia molta aigua des del pont de Vilaret, el pont de Sol i tot això d'aquí baix, hi havia molta aigua, avui ja estava desaiguant, però se veu els nivells que van agafar i les cases, el nivell que van agafar, no? D'allí hem pujat al Colomar per veure també aquesta infraestructura, que és una peixera que cruza el fondet del Colomar. El fondet del Colomar agafa molt poca aigua perquè ve l'aigua que ve del fondet del Moliner, que és, i cruza la TV-7421, que és la carretera de Roquetes al Mas, però ahir portava 4 metres d'aigua. És una cosa, jo hi tinc fotografies, és una cosa però sèria, avui els hi ensenyava, diu, veu, això en l'aigua que anava i per on anava l'aigua, allí hi ha molt de mal, aquella peixera, jo vaig veure passar, vaig dir, ser l'últim de veure passar un tràiler, ja baixava i saltava l'aigua per dalt, avui, bueno, ja en si de la brigada hi havia, de l'Ajuntament de Roquetes, ja havia ficat uns conos, s'ha menjat la carretera, no, se passa en un cotxe i en perill. Aquestes coses saps que es pot trobar, és que allò fa una baixadeta, un vaiga de nit despistat i es fotia dins el forat, sí que en uns conos i unes valles, és que... ara transitar pels camins del terme de Roquetes i del Regués de nit, si no saps ben bé on t'està el que et pots trobar en un forat i bum, i tindre un accident sense donar-te compte de la manera més tonta. Per què? Perquè allí mateix sí que està senyalitzat, però tindries d'apartar-te a la banda del Caen perquè passes justet, i si arriba un tractor en una carreta i vol passar, el quitrà està menjat des de baix, perquè ara que és de dia ho veus, de nit, és que clar, quants de dies tardarem a arreglar allò? Pues hi ha gent que pot pujar i baixar en la carreta amb el tractor, perquè al final allò dona la carretera del Mas, i tu pues, si puges d'encedor, és una via de comunicació bastant, bastant factible. T'acabes, bueno, hem anat també a veure el tema d'aquí del Galatxo, i després pues, vam pujar per sortir a la carretera del port i hem anat pel camí dels bandejats un bon tros i pues, tot que estava molt malament, molt malament. I després bueno, hem entrat al terme del Regués i hem anat baixant fins a la partició en Aldover i hem tornat allà on hem regressat. De tota manera, hem de dir que després d'aquesta reunió podem dir que des de l'administració hi ha bona voluntat i predisposició, no? Jo crec que sí, l'administració al final se'n fa càrrec i a més també són persones, no? I acabem veient de la magnitud del desastre, no? De la tragèdia, no? I dius, hosti, és que caia una aigua que això se'n surt de lo normal. Tenim les infraestructures cascades, les finques cascades, però doneu en compte, si això s'ha passat dins d'una ciutat, sortiríem a totes les telenotícies durant 20 dies. Ha passat a la zona agrícola. Avui, demà, ja no serà notícia. Ja s'ha acabat. I tu tens el mateix mal que si t'has fet mal dins d'una població. I quan tu mires, per exemple, Roquetes, que té tantes cases disseminades, si tu ajuntesses, és qualsevol poble de qualsevol lloc. I tens un munt de gent allà que el camí sí, m'ha agafat i han fet els primers arranjaments i tot el que tu vulguis, però allò és com està, eh? Vull dir, allí només que segons pugis una furgoneta en graveta solta, patinaràs. Ja s'intenta fer bé. És que jo penso que l'administració pública, en aquest cas els ajuntaments que són els més pròxims a nosaltres, ja faran el que tinguen de fer, però és que tampoc tenen els diners per adissar-ho. Roquetes, torno a dir, 170 o 180 quilòmetres de camins, això és que només per atindre això el de dir allò que es diu perfecte, és impossible. I en aiguat així, jo comprenc perfectament. I si torna a ploure, què passarà? Si torna a ploure... Ara rai que ja té lloc per passar l'aigua, home. Ara, és a dir, que val la pena arreglar-ho o no val la pena arreglar-ho, o pel puesto que ha passat ja canalitzem-ho i ho arreglem bé? S'ha de fer un manteniment sempre, home. Clar, aquest és el tema del manteniment, que no es fan quan toca, no hi ha diners. I aquest és el problema de sempre.
Avui hem parlat d'iWatts, Josep, al nostre programa. Alguna cosa més per a comentar amb el nostre convidat? En definitiva, a tots aquests pagesos recapitulem, Montessó, és a dir, que els afectats poden anar als ajuntaments a omplir aquests formularis fins quin dia? Fins al dia 5 de desembre. Fins al dia 5 de desembre. I l'ajut arribarà? Almenys el que tens de fer és apuntar-te i que l'Ajuntament i en aquest cas el Departament d'Agricultura sàpiga els danys del que estem parlant, perquè per avaluar-ho al final el més fàcil és fer això. És a dir, que es recomana a tota aquella gent que estigui afectada que vagi al seu Ajuntament i que demani aquests formularis per omplir les destrosses que els ha fet les aiguats. Sí, en ells particularment, i si hi ha pous de comunitats i aquestes coses, que també ho facin, perquè clar, pot sortir una línia d'ajuts de regadius per a reposició de temes de si hi ha alguna comunitat de regants que tingui algun tipus de problemàtica. En aquestes tronades estaria bé avisar la gent que té pous, que intentés posar en funcionament el seu pou. Hi ha pous que avui ja no funcionen al terme de Roquetes perquè pues, ha fos la bomba. És a dir, que comprovin si funcionen les sobretot pous. Que comprovin, perquè com ara no regarem, doncs la gent tardarà dies. Hi ha gent que té assegurança d'això i ho comunicarà al cap de 3 mesos i dirà no, escolta, que aquí no deixes, i és de la tronada d'este dissabte. És un consell. Josep, alguna recomanació més als nostres oients? No, una recomanació. Però això passa regularment, vull dir, no mos ha d'estranyar tant. I llavors, doncs, clar, com més endergos posem davant, més endergos s'emportarà. De tot això en parlem cada setmana aquí al Món de la Pagesia. Avui com a convidat Joan Montessó, que és el coordinador territorial del Sindicat Agrari Unió de Pagesos a les Terres de l'Ebre. Senyor Montessó, moltes gràcies per haver vingut, per explicar-nos de primera mà aquests desperfectes que han fet els aiguats, i esperem que doncs, l'administració pugui doncs, aportar el seu granet de sorra per a recuperar tot el nostre patrimoni. Moltes gràcies, bon dia. Gràcies a vosaltres. Josep, bon dia i fins la propera setmana. Sí, Déu vol. Adéu, bon dia. This is Radio 4. 1987-2012. Antena Caro. 25 anys de ràdio.